poble nascut a la Segarra. Tenir-hi la colla, gaudir de les festes, dels aplecs, de visitar familiars, avis, àvies, pares i mares, tiets, tietes, cosins, cosines, nets i netes, segurament besnets i besnetes. Viure en una masia, poder cuidar l'hort, cantar caramelles, gaudir de les tradicions del poble, jugar a la placeta, banyar-se a la piscina, petar la xerrada a la fresca. Ivorra, arrels d'un poble nascut a la Segarra. A Ivorra és on busco les meves arrels. A Ivorra és on respiro pau, llibertat. Viure en un poble és un luxe, envoltada de natura, abraçada a la vall del riu Llobregós. Des de la plaça Major fotografio la vista dels Pirineus i escolto el silenci que em renova ben lluny de la ciutat. A Ivorra hi ha vida, gràcies a les arrels de cada família. Ivorra, arrels d'un poble nascut a la Segarra. Gràcies.